Sóller, terra de tarongers, de francesos, d'embossos en el seu túnel i l'exemple de com pots estar aïllat dins una mateixa illa. I mira que és difícil. I és que per una banda tenien la mà i per l'altra tenien les muntanyes, fins a tal punt que durant molt de temps tenia més connexió amb Catalunya i sud de França que no amb la resta de l'illa. I és que l'única manera que tenien de sortir d'aquí era travessant el coll de Sóller, així a poquet amb la somareta i el carro. Això va impactar Sóller de dues maneres. La primera és que va rebre molta influència modernista, que te pensaves que això només passava a Palma i a Barcelona. I doncs no, a Sóller també, jo també he quedat com estorada. Amb exemples com la façana de Sigles i de Sóller, el banc de Sóller o la casa modernista de Campronera, crec que era, no? I dos, aquest contacte va facilitar que els sollerics emigressin cap a França i això va repercutir en la seva manera de xerrar, que això ja t'ho contarem un altre dia. Estar vora la mà també du els seus problemes, perquè durant els segles XVI i XVII venien molts de pirates a molestar en els nostres amics de Sóller. Cada any se commemora que l'any 1561 les valentes dones van dir no a un atac de corsaris. Francisca i Catalina Casasnoves, dues germanes que varen aconseguir matar 3 pirates que volien saquejar casa seva. A cau dels pirates varen dir. I durant el Firó de Sóller se la representa amb aquesta indumentària, que per si no ho sabíeu podria ser un vestit com a de dama noble, és a dir, com a molt de luxe. Però això no correspon amb la realitat històrica. Així és, amic meu, i és que les valentes dones eren pageses i probablement no sabien ni escriure ni llegir. I de fet, com a xafardeig històric, se sap que una d'elles va haver de subhastar la seva roba ja de major per poder pagar deutes. I és que el lloguer a Mallorca ja era car a 1.500. Conta-m'ho, reina, a Sóller. Mallorca és petita, però cada poble tenim el seu accent i això mos dona riquesa. On se nota molt això? Aquí, a Sóller, a la vall de Sóller. Així que, reina, seu-te que pots i pren apunts, perquè avui xerrarem de lingüística. Per començar, la vall de Sóller és l'únic lloc de tota la illa on tanquen la O àtona i la fan U. Sí. Això vol dir que diuen cotxo, aigu, sulleric, una més, color... Sí, com els menorquins, els eivissencs i l'únic formenterenc que queda a l'illa que xerra català. La paraula palla, amb doble L, a Mallorca se pronuncia amb una I, palla, i això és el fenomen que s'anomena iodització. Però a Sóller van una passa més enfora, i és que eliminen aquesta I completament, i això és la iodització zero. Per tant, pronuncien pa, pa, fua, vermà, uva... Però que te pensaves? Que això era l'únic? I de no, perquè a Sóller encara hi ha gent que diu la R francesa. Aleshores, a Sóller quedaríem en el carrer de la lluna. També van endur paraules, com per exemple carrota, memé, garçó, corniixó, però no t'equivoquis, no tot ve de França. Aquí també tenen paraules pròpies, com per exemple pegar una sota, per dir fer un cafico, babaiana, per dir papallona, i xitxul, per dir xitxaró. Què? Que tant ell com jo som més vells que el túnel de Sóller? Conta-m'ho, reina. Reina, ara ja saps com a persona ben informada i seguidora de Conta-m'ho, Reina, que Sóller estaia incomunicada fins que el 1997 se va construir el malèfic túnel de Sóller. I d'així, tant en Joan com jo som més vells que el túnel de Sóller i que Google. Així que si vols skincare routine, m'escrius per DMs. La construcció del túnel de Sóller va venir amb la idea de progrés, però no tot són flors i violes, i és que darrere s'amagava el cas del túnel, inundat de corrupció que va fer que fins i tot el president Canyelles dimitís. I és que, què vols que te digui? No havia ni telèfons SOS ni sortides d'emergència, el que feia que fos un lloc, evidentment, perillós. I després tothom s'alarma perquè hem de comprar les balizes aquestes pel cotxe. Però d'aquells telèfons ningú va dir res. Bé, sí, i ja està arreglat, tranquil·la. Aquest projecte era molt més ambiciós que no només el túnel de Sóller, sinó que també estava relacionat amb la construcció d'un port esportiu de l'estil de Port Portals, però mai se va completar.
Reina, com saps, nosaltres no som periodistes, no ho som, però sí que mos informam abans dels vídeos. És vera que aquest tema és molt més de lo que se pot veure en un reel d'un minut i mig. Encara així, hem vist que les relacions internacionals també varen afectar. De fet, la guerra del Golf i altres situacions internacionals que estaven succeint en aquell moment varen afavorir que segons quins inversors grans se retiressin d'aquest projecte. I això va fer que Esport Portals versió soia no acabés succeint. Efectivament, Constança Magdalena. I estira que ve peix. Sabeu que tot això va encetar unes polèmiques arran d'uns pagaments sospitosos relacionats amb la nostra. I sembla que tot això va acabar quan Aznar, que era el president de l'estat espanyol de llavors, va fer que dimitís en Canyelles, que era el president balear del mateix partit. Tot això cercant una espècie de transparència. I crec que podràs recordar que fins fa relativament poc era de pagament. És a dir, tu cada vegada que volies passar pel túnel havies de mullar 2 barets i això no mos agrada. Fins que l'any 2017 l'administració va dir ja està, aturam en tot això, pagam el deute que queda, que eren 17,4 milions d'euros, i aquest túnel passa a ser de domini públic. Que passar pel túnel de Soia sigui gratuït és, òbviament, una notícia positiva per tota la gent, òbviament, que vol entrar a Soia. Ara bé, estan d'acord els habitants de Soia i és que Pentures Poble no està preparat per rebre tota aquesta quantitat de gent que pot entrar, tant turistes com residents. I és que la construcció del túnel també ve carregada amb altres conseqüències com són la saturació. Com a presidents del partit Compta'm Reina. I de Reina, com a conclusió, hem pensat que lo millor seria que, òbviament, els residents no paguessin, sobretot els residents de Soia, i que els turistes paguessin per emprar el túnel. I que, a més, tenim un tren de Soia molt guapo que hauria de ser gratuït i d'ús públic, però això ja varem xerrar amb l'entrevista de Moma. Que l'has de veure perquè és... Mel de boia. Mel de boia. Mel de romera. I d'això.